Aquest estiu les platges de Barcelona disposaran de 4 informadors ambientals més. Explicamos a la gente bueno, lo que pasa con las colillas que se quedan en la playa, que son trocitos muy pequeños de residuos y cuando se limpian las playas pues no se recogen y tardan 25 años en degradarse. Són joves d'entre 16 i 18 anys que provenen de la Fundació El Llindar. Aquesta entitat ha signat un conveni amb l'Ajuntament i amb la Fundació Abertis per donar-los feina. Per alguns serà el primer contacte amb el món laboral. No pensava que iba a trabajar para el ayuntamiento y me sorprende y estoy muy contento. L'objectiu de la feina a fer és divulgar entre els usuaris de les platges consells de respecte al medi ambient i per fer un bon ús de l'entorn.